Sobretot quan s'acabi la guerra no us deixem sols. Vamos a hacer solo una canción dedicada a los niños de aquí y los de allí, los de Bosnia. Si no la encuentras yo así te cantaré. Si jo fos president, els tancs serien casetes perquè els nens hi juguessin. Bosses de caramels caurien sempre del cel, els morters dispararien globus de colors i els canons hi creixerien flors. I els canons hi creixerien flors. Hi va haver una proposta per part de les escoles de Mataró de fer una cançó col·lectiva perquè la poguessin cantar tots els nens i nenes de les escoles de Mataró al Parc Central. I el text em va venir donat gràcies a un llibre que m'havia arribat a les mans, un llibre on hi havia poemes, dibuixos, fotos, sobretot parlant dels nens de Bòsnia, els nens i les nenes de Bòsnia. Una jornada molt emotiva, molt. Reunir 3.700 alumnes entre 8 i 14 anys, asseguts al centre del parc antic, el Parc Central antic, mirant a l'escenari, i a l'escenari amb relats de refugiats reals. Aquest acte venia a ser la trobada central després de la sensibilització a les aules. Però el que va venir després va ser també important, que és que a partir d'aquell dia, a partir d'aquella cançó, a partir d'aquella gran trobada, es van repartir 15.000 enganxines amb el lema de Mataró pels refugiats, de manera que es van vendre no sé a quin preu, però tot allò que les escoles, els alumnes a casa seva i entre les amistats van recaptar, es va juntar tot i un dia, el dia 4 d'abril de 1995, al Saló de Plens de l'Ajuntament, es va haver-hi un acte en què aquesta amalgama d'escoles i d'entitats va donar a l'ONG Pallassos Sense Fronteres 619.000 pessetes. A Mataró portàvem ja un històric amb temes de solidaritat, sobretot, i va ser amb l'agreujament, sobretot de la guerra de Bòsnia-Hercegovina, que comencem a veure la necessitat d'organitzar-nos i crear un ens que realment ens pogués aglutinar. Bé, avui en la reunió acabem de constituir la taula d'entitats per la solidaritat a la ciutat de Mataró. Arran del moviment que hi havia a diferents pobles de la comarca, a Mataró també s'estan fent moltes coses, uns quants pobles vam recollir una demanda concreta que era reactivar la ramaderia tradicional de la zona. Els dies anteriors a les Santes és els fets de Srebrenica i és els fets que tots els diaris anaven plens de les matances i de les desgràcies d'allà. I, doncs, no sé com, des del balcó de l'Ajuntament faig una crida a la solidaritat. I la gent reacciona molt bé, perquè probablement és la primera vegada que tothom se n'adona que a Europa no és ja el problema dels grans llacs al mig de l'Àfrica, no són les guerres de Venezuela o de Colòmbia, sinó que això està aquí al costat, a 2 hores d'avió, no? Va sortir aquesta proposta de treballar des de la cooperació internacional amb alguna ciutat de Bòsnia. Va sortir Mostar com a proposta de poder arribar a algun tipus d'agermanament. Això no va ser possible. No va ser possible en un inici que ens ho esperàvem, però no va ser possible tampoc al llarg del temps, per la falta d'interlocució institucional mínima
amb la ciutat de Mostar. Però sí que és veritat que vam trobar doncs, una ONG i unes persones que estaven treballant a través d'una ONG francesa. Això ens va fer, amb el temps també, posar en contacte els joves de Mostar amb joves de Mataró. I a partir d'aquí doncs, es va poder organitzar un intercanvi en què uns joves, tant del bloc croat com del bloc, per dir-ho així, clarament, del bloc musulmà, van poder venir a Mataró, visitar la ciutat i estar en famílies, no?, a casa de joves també de Mataró. Venien ells d'aquell món, d'aquella situació, i em va colpir això de veure com eren, no? I van venir dos nois, en Kamel i l'altre noi, que no recordo com es deia, també era un noi més reservat, però en Kamel me'n recordo que era un noi molt extrovertit, molt sociable, i em va sobtar el seu optimisme, la seva energia, no? Aquesta sensació de pensar, hosti, ells porten molt de temps vivint en una situació molt xunga, molt apretada, i ara aquí estan com fent agafant aire, no? Jo em dic Edin Kapic i tinc 41 anys i quan tenia 17 vaig venir amb 23 nois i noies més joves amb la mateixa edat a Mataró. Veníem de la ciutat de Mostar, de Bòsnia-Hercegovina, i era l'any 96, veníem d'un any, una mica menys de mig any de postguerra, i almenys per a mi aquesta visita va ser el primer alè de normalitat, no? D'anar a un lloc que tot funciona més o menys, que les botigues estan obertes, que la gent surt, va a restaurants, hi ha festes majors, van venir per les Santes. I després alguns joves de Mataró també van poder visitar Mostar. Feia molts anys que no s'havia realitzat un festival de teatre que es feia a la ciutat abans del conflicte, abans de la guerra. Es va tornar a engegar bé a través d'aquests programes de cooperació. Una entrada venint d'Itàlia molt feliços, ens anàvem tot un autocar de joves amb un festival de joves d'escoles de teatre i molt feliços, cantant i ballant, i a la que vam entrar a la zona de Mostar comença a haver-hi un silenci. Imagina't si han passat anys i encara m'emociono quan penso en aquest moment, quan entràvem dins la ciutat. A les afores de Mostar, un silenci total, semblava que en l'autocar hagués desaparegut tothom, i comencem a mirar-nos uns als altres i començaven a caure unes llàgrimes terribles i un silenci fins que vam arribar al lloc d'origen. Tothom et volia convidar a casa seva a fer un cafè, aquells cafès tan típics d'allà, no? Que no hi estem acostumats. Molt bé, molt bé. I les famílies de les cases que ens van rebre, una cosa fantàstica, meravellosa. Va ser realment sorprenent, ho dic tal com ho vaig sentir i ho vaig viure, coordinant la taula d'entitats, que va ser sorprenent la solidaritat que va arribar-se a fer en molt poc temps i sobretot pensant en que en aquells moments l'agreujament de la guerra cada cop anava a més. Jo crec que ens hi tornaríem a bolcar amb aquelles grans mogudes que vàrem arribar a fer.